Arran de platja es va disputar el Festival de Platja d'Aro, un esdeveniment que tenia com a plat fort la disputa del torneig de les llegendes. L'hotel Aromar, que era la sala de joc, es trobava a primera línia del mar i aquells jugadors que ho desitgessin podien donar-se un bany o bé al matí abans de la partida o bé un cop haguessin acabat de jugar. El dia de la presentació del torneig, les llegendes ja van fer acte de presència. Aquestes eren ni més ni menys que els grans mestres Anatoly Karpov, excampió del món i una de les personalitats del nostre esport més conegudes arreu del món, Lubomir Lubojevic, que en el seu moment va ser el tercer jugador del rànquing mundial de la FIDE, Eugenio Torre, jugador que amb 22 anys va ser el primer gran mestre de l'Àsia l'any 1974, i Anatoly Bassier, recentment proclamat campió del món sènior en més d'una ocasió. Un dels organitzadors, el senyor Jordi Díaz Comas, va ser un dels encarregats de donar el tret de sortida del torneig. Bona tarda, benvinguts al 6è Festival de Platja d'Aro d'escacs. Ens acompanya novament el 12è campió del món, el senyor Anatoly Karpov. Ens acompanya... També tenim el Lubojevic, tenim l'Eugen Torre i tenim el senyor Bassier. O sigui, moltes gràcies també a Helium per l'ajuda per acabar la directora de l'hotel, que vingui cap aquí, també. Ningú no va desaprofitar l'oportunitat de poder fotografiar i fins i tot saludar els 4 grans jugadors. Les llegendes disputarien 2 tornejos independents, un campionat de partides llampec i un altre de partides a ritme ràpid en 2 tancats que només disputarien aquests 4 jugadors. El director del torneig, el senyor Vladimir Volkov, també va dedicar unes paraules a tots els assistents. Bienvenidos, добро пожаловать, welcome. Otra vez a Platja d'Aro, al 6º Festival de Ajedrez, que nos acompañan también las leyendas del ajedrez del mundo como señor Karpov, señor Lubojevic, señor Bassier, señor Torre, el primer gran maestro de Asia. Este año será un par de torneos muy interesantes y en el Open también yo creo que habrá una lucha bastante fuerte. Un cop sortejats els números que ocuparien les llegendes al torneig per tal d'establir els aparellaments, l'àrbitre del torneig va aprofitar per fer els recordatoris bàsics als jugadors de l'Obert Internacional. Els rellotges es van posar en marxa de seguida. 64 van ser els jugadors que van disputar l'Open, tants com Caselles té un tauler d'escacs. Com en l'edició anterior, el festival va comptar amb la presència del famós fotògraf David Llada, especialitzat en escacs. Ell va ser l'encarregat de plasmar la realitat del torneig mitjançant les seves fotografies artístiques, que, com sempre, van deixar bocabadats als aficionats. Amb Karpov hi tenim en Jordi Díaz, qui ens va parlar d'algunes de les particularitats que ofereix el Festival de Platja d'Aro. Estem en un hotel, ara tot just remodelat, també amb molt bones instal·lacions i a peu de platja. O sigui, els jugadors disfruten molt de la platja, de la piscina, de l'hotel, de descomptes, li fem un servei molt maco i a més comptem amb llegendes, que no cada dia pots saludar en Karpov, el Lubojevic, aquest any pots saludar en Karpov, Lubojevic, Bassier i Eugen Torre, i l'any passat podia saludar Karpov, Lubojevic i 2 més. La pregunta que es fa molta gent és: quin és el secret per poder portar aquests pesos pesants dels escacs? S'ho han passat tan bé que ara vol tornar a repetir i ara ja em sembla que ja vindria gairebé anualment només per estar aquí. Bassier i Karpov es van repartir els títols en tots 2 tornejos. El francès s'imposaria al tancat de ritme ràpid, superant per mig punt el soviètic, però el campionat de partides ràpides va ser l'excampió qui acabaria guanyant, en aquest cas per un punt de diferència. Es va veure un joc vistós en totes 2 competicions, amb l'ambient distès i amistós habitual, però sempre amb una competitivitat que és innata. A l'Obert Internacional trobem un fet molt poc comú, un empat de 5 jugadors a la primera plaça. El campió per millor desempat va ser el gran mestre cubà Yasser Quesada, seguit pel gran mestre georgià nacionalitzat espanyol Levan Aroshidze i pel mestre internacional rus Alexander Gutenev, gran torneig del jugador de l'Olot Àlex Vidal, que finalitzaria el campionat sense cedir cap derrota, igual que el gran mestre Pavel Potapov. Amb una gran quantitat de campionats de partides lentes actualitzats, la classificació del circuit és la següent. El líder actual
és el gran mestre peruà José Eduardo Martínez Alcántara, empatat amb el també gran mestre Álvaro Alonso, tots dos amb 125 punts. Qui agafa força com a competidor és el jugador de més elo que fins ara ha disputat l'edició del circuit d'enguany, el gran mestre Gadir Guseinov. Al tram A, el gran mestre Orelvis Pérez es manté en bona forma i és l'actual líder, superant Fernando Valenzuela i Salomé Melia. El primer classificat del tram B és Ivan Paquico, per davant de Hari Krishnan i de Saurabh, dos jugadors indis que van tenir una actuació molt destacada a l'Obert Internacional de Montcada. Ramon Vicien és primer al tram C, seguit de prop per Jordi Planella i per David Vigo, qui es va proclamar campió del grup B de Barberà. Ricard Nadal és líder destacat del tram D després de la seva victòria al grup B de Montcada. El podi el completen Santiago Pérez Ruiz i Gerardo Palacios. Al tram E, el líder és Antonio Ballester, el segon és Sergi Collazo i el tercer és el jove Gorka Parra. Finalment, al tram F el lidera Antonio Castañeda amb 65 punts, 10 més que Diego José Trias, i a hores d'ara Víctor Ruiz és el tercer classificat. I pel que fa als catalans, Álvaro Alonso segueix com a líder i eixamplarà la seva diferència quan es computin els punts de l'Obert de Sant Martí. En aquests moments el segon és el gran mestre Miguel Muñoz i el tercer és el també gran mestre Marc Narciso.